La sexualitat, deia Pedrolo, és una cosa ben real a la nostra vida, i amagar-la en qualsevol de les seves vessants és una hipocresia. L'erotisme és una constant en la narrativa de Pedrolo. Va escriure novel·les de gènere eròtic i segurament és l'autor dels Quaderns d'en Marc, novel·la pornogràfica editada anònimament. L'erotisme és un component estètic fonamental de la seva obra, un element fàcil de trobar en pràcticament totes les novel·les i alguns poemes visuals. Pel que fa al gènere policíac, al marge de les traduccions de novel·les nord-americanes i de dirigir des de 1963 la col·lecció Cua de Palla, ell mateix va escriure Es vessa una sang fàcil, Joc brut, Mossegar-se la cua, Algú que no hi havia de ser. Són totes novel·les directes, dures, violentes, despullades de llenguatge, amb una clara càrrega de denúncia social. A mi m'agrada veure les obres policíques de Manuel de Pedrolo estrictament com una part de tota la seva narrativa. Perquè de què ens parla? Ens parla de sexe, amor i mort, que són els tres temes que continuen dominant al llarg de tota la seva producció narrativa. Això no vol dir que en alguns moments no s'hi esforcés a mullar-se parcialment, si més no, les regles del gènere. I ho feia, no pas per fer un gènere ben fet, sinó per guanyar els lectors en un moment que ell creia que es havia d'extendre el consum del català per tots els procediments. Indubtablement, el procediment policíac per ell va ser una mica apropar-se a aquests nous lectors. L'explosió d'una bomba en un edifici del barri de Gràcia a Barcelona durant la Guerra Civil és el punt d'arrencada del cicle novel·lístic més complet de Manuel de Pedrolo. Temps obert. Temps obert és un cicle d'11 novel·les a través de les quals un únic home, Daniel Bastida, és alhora un personatge i les múltiples possibilitats simultànies i excloents en què podia haver evolucionat segons els efectes d'aquella bomba que esclatà a casa seva durant la guerra. En paraules de Pedrolo mateix, l'explosió d'aquella bomba afecta o no als membres de la família Bastida? I si els afecta, qui mor? El pare? La mare? Tots dos? O els germans d'en Daniel? I si no els afecta, quines seran les conseqüències, un cop acabada la guerra, de les petites activitats polítiques del pare? Anirà a la presó o no hi anirà? O potser s'exiliarà? La família Bastida no serà la mateixa que hauria estat normalment si falten alguns dels seus membres. Tampoc no serà la mateixa si arran del bombardeig canvia de barri, o si el pare mor a la presó i la mare es dedica a fer estraper-lo. I Daniel Bastida encara serà diferent si passa a viure amb uns familiars al camp. Les 9 primeres novel·les del cicle constitueixen un primer llibre de temps obert, i cada una arrenca d'una d'aquelles situacions possibles. Cada novel·la, doncs, és en realitat un capítol del primer llibre. Progressivament, de cada un d'aquests, diguem-ne, capítols del primer llibre, n'haurien d'haver arrencat noves situacions, de les quals Pedrolo només va desenvolupar 2 en les novel·les o capítols que constitueixen el segon llibre. Si hagués arribat fins al llibre 5è, Pedrolo hauria d'haver escrit no menys de 80 novel·les capítol. Només amb el material que realment existeix de temps obert, trobem, entre d'altres, un Daniel Bastida convertit en diverses menes d'escriptor, en psicoanalista, en un personatge de la vida marginal de Barcelona, en un activista de comissions obreres, en un treballador del camp. Originàriament, sempre és el mateix home, però a cada novel·la ha esdevingut una persona diferent en funció de les condicions en què s'hagué de desenvolupar. Es tracta, tal com deia Pedrolo mateix, d'una sèrie inacabada, perquè en realitat és una sèrie inacabable, concebuda perquè fos infinita i per superar el realisme sense renunciar-hi. El plantejament de la sèrie El temps obert, amb aquella exploració successiva de les possibilitats contradictòries, és ben significativa de tot el conjunt de l'obra. Pedrolo ha d'anar fins al final, ha de trencar-se, si cal, les banyes per esbossar un exhauriment no únicament de la realitat, sinó fins i tot del possible. Pedrolo, doncs, un cop acabada la guerra, es va trobar molt preocupat per la problemàtica existencial, és a dir, que hi fa l'home en aquesta terra
després d'haver viscut el que havia viscut. I això sobretot ho volca en els poemes i també en els contes, que en un principi, doncs, esclar, és potser la forma més ràpida de comunicar-se, o ell creu que és la cosa més breu, i d'aquesta manera va prefigurant tota una sèrie de nuclis que va tractant la temàtica, doncs, realista, després la reducció a l'absurd d'aquesta realitat que li resulta incomprensible i que potser pensa que és una manera de fer-la comprensible, i que després, posteriorment, anirà volcant en les novel·les i en els grans cicles novel·lístics, perquè d'alguna manera ell el que creia era que en el conte no s'hi trobava del tot còmode, perquè era un home que necessitava espai, que ell mateix ho deia, no? I aleshores, doncs, naturalment, allò només serien els nuclis principals, les llavors d'aquestes idees, que posteriorment, doncs, aniria desenvolupant d'una manera ja molt més àmplia. Before the law, there stands a God. A man comes from the country begging admittance to the law. But the God cannot admit him. Can he hope to enter at a later time? That is possible, says the God. The man tries to peer through the entrance. He had been taught that the law should be accessible to every man. Do not attempt to enter without my permission, says the God. I am very powerful, yet I am the least of all the gods. From hall to hall, door after door, each god is more powerful than the last. By the God's permission, the man sits down by the side of the door, and there he waits. For years, he waits. A cavall d'una visió kafkiana i simbòlica de la realitat i d'un realisme que buscava tossudament la superació dels seus límits, Pedrolo arriba a Temps Obert i, posteriorment, als 3 volums dels Anònims i els 4 dels Apòcrifs, completant així alguns dels seus grans cicles novel·lístics. Després, quan ell considera que el camí que l'ha portat al Temps Obert ja per ell s'ha esgotat, aleshores torna preocupat pel problema de l'home dins de la societat, i que d'alguna manera això està ben marcat a totes les bèsties de càrrega. Aleshores això ho aprofundirà molt més, i fins i tot seguint ja pautes que havia establert aquest món absurdista en els contes, en els Anònims. Els Anònims és evident que és l'home dins d'una societat en la qual no s'hi troba de cap manera, en la qual no hi troba cap explicació, i on està dominat pel poder, i bé, n'és una víctima, no? Això, naturalment, després, també amb una altra línia que ja havia insinuat, sobretot amb un conte que es diu Joc, que el porta també a voler saber fins a quin punt podem conèixer la veritat i podem conèixer quina és la realitat. I això sobretot ho desenvolupa en els apòcrifs, aquests 4 llibres on no se sap mai ben bé quina és la relació que s'estableix entre les persones, i que sobretot aquesta relació ve perjudicada perquè sempre hi ha un factor de mentida que justament és el que havia plantejat en aquest famós conte que trobo que és admirable, que es diu Joc, Joc amb cap.